¿Por qué llegeixes en castellà? El professor de català ens ha demanat un llibre en català. Que jo no sé de català. Què dius? Però si estàs parlant en català. I ho fas molt bé. Jo et recomano aquest llibre en català, El Light Blau. A mi m'ha agradat molt. Ah, gràcies. Hola, Sara, ¿me puedes recomendar un libro para el Ryan? Genís, per què m'ho demanes en castellà, si tots dos parlem en català? Pues no ho sé. Mira, una lectura obligatòria en català. D'acord, gràcies. De res. Adéu. Adéu. Jo ja he acabat l'exercici 3. Jo també. Tot és hem acabat? Sí, ho posem en comú? Vale. Sofia, ¿cuánto te ha dado? Per què em parles en castellà? No ho sé. Si soy igual de catalana que tu. Ui, tens raó, perdona. Quin dia ho hem d'entregar? El dia 14, no? Sí, crec que sí. Què va passar? No res, l'altre dia que vaig caure. Farem tots la mica física. Poca cosa, no m'has vist. Tenia un concert aquest dissabte i vas anar a Barcelona. Un concert? Jo també vull vindre. Pues tú eres muy pequeño para ir a un concierto. Per què em parles en castellà? Tofín! Sempre estan igual. No passa res. Vine a la meva casa a jugar. A la Play. D'acord, anem. Anem.